Benvinguts al Déjà Vu. Un lloc on compartir, sense tabús, i on deixar-te anar. Deixar-se anar. Benvinguts a tots i a totes al tercer capítol del Déjà Vu. No sé en quin moment estem al 3 ja, Mar, però hem arribat aquí. Sí? I és increïble, Totalment. Sí. Saps que avui tenim un convidat especial a l'altra banda de la peixera? Ah, sí? Tenim És veritat. una persona petita. Tenim un convidat petit, però no entrarà. Però és el nostre oient. Estaria divertit, Però bueno, ho podem plantejar per un altre Crec dia. que això ho hem de parlar amb els pares. Vale, em sembla perquè bé. no és major Tens d'edat. tota la raó, no hi totalment. havia pensat gens en això. Avui, al tercer capítol, parlarem del valor de l'amistat. Perquè Mar, tu i jo som amics, però hem passat moltes etapes. Sí? I hem passat moltes etapes. És veritat, bueno, són 4 anys, ja de 4 anys d'amistat, Que bonic, Que nostàlgic. Amistat entre cometes, no? Sí, després explicarem la teoria que tinc jo de com evolucionarà la nostra relació d'amistat. M'encantarà, Carles! No, perquè ho hem parlat algun dia. Sí? Sí, no te'n Ho hem recordes? parlat fermament? Ho hem parlat fermament. Ui, jo potser he canviat d'opinió. No em vols tenir d'amic? Bueno, vale, a veure, ja ho avui veurem, dia ja ho veurem. està molt de moda dir als millors amics i amigues best friends, xurri, befos, tetes, bros... Però Què després passa, tete? després hi ha gent que diu Això és molt tia. important. A més, de fet, m'he enterat que tu dius tia, Carles. Vull Jo una dic molt- demostració. Com ho fas? Doncs després ho veurem perquè... No, però digue-ho ara! Vale. No, no, ara no. Ara s'ha posat nerviós, no És el primer passa cop res. que em poso nerviós. Tia. Sí? No dius No, així. perquè Jo sé que no ho dius així, quan però no passa m'emociono res. és com, tia, saps? Ara. En plan, esto es muy fuerte. Bueno, Vale, sí. però bueno, això, quin nivell d'amistat s'amaga darrere aquestes terminologies personalment insuportables? Horribles. Es construeixen superficialment les amistats a través de les xarxes socials. Estem en un moment on l'amistat s'exposa molt, però és tan real com sembla? No és oro todo lo que reluce. No. Què és el que més valorem dels joves sobre el concepte d'amistat? Nosaltres. Ja veurem com ho conceptualitzem, això. Vale. Avui viurem un petit déjà vu de les amistats a la nostra vida, perquè és una amistat el vincle més important de la vida d'una persona? Gran pregunta. No ho sé, pensem-hi. Les relacions amoroses poden anar i venir, els familiars no els has triat, per molts que te'ls estimis, i els fills, bueno, els fills de moment encara no sabem quina és aquesta sensació. Per què? Perdona, no opinis. Un dia en parlarem dels fills. Vale. En el capítol d'avui parlarem sobre les diferències entre les amistats establertes i les que tu tries. Sí. La necessitat de rodejar-te de persones que et complementin, que això és extremadament important, i també que t'impulsin cap al més alt. I sobretot de la connexió instantània entre dos millors amics. Tu m'entiendes, Aquella mirada inicial, Aquella mirada de estamos hablando de eso, tia, Total. Sí, tia. Quants cops has pensat que aquella persona que no coneixies et dona la sensació que podria ser la teva amiga? Ens atreviríem a donar el pas per forçar una amistat o deixaríem que la vida ens posi en el camí aquesta persona? Però no tot és tan bonic, perquè molta gent té el concepte erroni de l'amistat. S'han de treballar aquestes relacions tant com les relacions amoroses? Com de perjudicials són per les relacions d'amistat la toxicitat? Compta amb les relacions d'amistats tòxiques. Pot trencar el sexe a una relació d'amistat? Es crea més complicitat, confiança i sinceritat amb una amiga que amb una parella? Tot això i més al tercer Déjà Vu. Doncs Marc Jiménez, ens presentes a les nostres meravelloses convidades d'avui, que tornen a ser dos fèmines increïbles, carismàtiques. Com les definiries? Com les presentem? Hem de dir... Ostres! No. Ara ho mirem. Anem a presentar-les, que comencin a parlar. És curiós el presentar-les, perquè... Només direm... Exacte. Volem fer com un petit repte, no? Com un challenge. Repte per vosaltres, heu d'estar extremadament atents avui. Per als oients i les oients. Exacte. Oients o oientes? Oients, no? Oients. Són plurals aquí. Avui tenim la Maria i la Marta. Només direm que una és la nostra amiga i l'altra no. De fet, una és amiga d'un dels dos. Vale? I l'altra no. I l'altra no. S'està entenent? Clar, a veure, la Mar i jo som dues persones, vale? La Marta i la Maria són altres dues persones. Una d'elles és amiga nostra, d'un de nosaltres. D'un dels dos. Heu en plan, d'endevinar... molt amiga, tipus molt amiga. millor amiga, d'allò que hem dit abans de BFs Exacte. I no sé què, bueno, no? Jo no la definiria com a Befi. Jo no sé si tu la Carles, definiries com a Befi. però un moment, ja estàs xivant. No ho estic xivant. Dic que jo no definiria una millor amiga com a Befi. Ara m'he xipat jo. Bàsicament perquè no tenim 2 anys. Però bueno... Bueno, cadascú, vull dir, a vegades no te n'adones i l'amor que sents cap a una persona et pot fer dir coses... Què tal, Marteta?
Com estàs? Jo, molt bé, i tu? Molt bé. Marieta? Aquí estem, molt contenta. 2 diminutius, ja, Comencem aquí donant pistes errònies, Què tal? Tu utilitzes diminutius amb els teus amics? Sí. No. Què va? Sí. Ondo que no? Cosita, no. Sempre, Què va, sempre. no Vinga, pot? Marieta, vinga, Petitona, Marineta. també. Marineta. A mi em diu, sí, petit Petita, cargol. I a tu com et Petita diu? pussa. Sí, sí, Mareta. petit cargol. I A a mi em tu diu com et petit dic, cargol. tia? És que clar. Ja, no sé. Ei, tia, jo l'altre és cop. que dic molt com Cari... Jo també, però amb el Amore. Carles no, Jo he de dir, jo he de tampoc. confessar una cosa. Què? Odio aquestes coses, Sí. I És bebè insuportable. és una cosa que no m'agrada gens. A mi m'encanten. Però vaig Però és tenir que si surt natural... La és Maria que és és això, molt vaig cari, tenir una la Marta amiga diu molt bebè. que ho deia i vaig començar a dir bebè a tothom. Bebè. A tothom. Jo, Però és una sé. mica creepy, no? Perquè bebè... Oi? Clar. No, Però m'ho bebè va és enganxar, molt m'ho va bebè. enganxar i me l'estimava tant que era com... Bebè. Però no, ho diu, ja no ho he tornat a Però és utilitzar. que a mi que no em mai diguin més. bebè, perquè jo no sóc un bebè. Clar, Això és dius això, ara, això no? dius ara, quan després estimis algú a veure si Clar, et diu bebè clar. o et diu pastelito. És Sí. que l'havis de Exacte. saber. Però potser el bebè ve de baby, no? Totalment. I ho hem com transformat És molt cançó latineo, J-Lo Sí, ¿verdad? 2000, en plan baby, saps? Que Baby. Bueno, Justin Bieber, pots cantar-la, Maria, si vols. No, no, no. Me pongo nerviosa. perquè hi ha copyright, si no ara mateix estaria Aquí sonant estaria Justin sonant Bieber. Baby. Doncs volia començar tot el tema de l'amistat amb una pregunta per vosaltres dues. Vale. Que és, vosaltres us considereu bones amigues amb els vostres amics o us considereu una puta merda? Depenent, no? Crec jo. Sí, De l'amistat. aviam. Del punt de l'amistat. Digues, Marc, digues. No, jo volia fer una contrapregunta. Contrapregunta. Seríeu amigues de vosaltres mateixes? Uau. Oh, que eren bona preguntes. pregunta. Jo ho tinc molt clar. Jo No. també. Jo sí. Jo Tu sí, jo també. Això vol dir que són bones... O sigui, que Sí. d'alguna manera estan donant tot el que poden. Exacte. Jo crec que em cauria molt bé i a la vegada molt malament. Sí. T'ho juro. Jo també crec penso que sóc igual de mi. insuportablement insuportable. Però tens algú bo, perquè si no, no No, series sí, clar. amiga. Ah, vale. Està sent complicada la conversa ara que penso, És que és Perquè bastant, és com que no podem sí. dir certes coses. Clar. Ho desvalem ja, és que No, m'agafo... mantenim una mica més l'incògnita, Carles, una mica. Vale. delicats. Aguanta. Oh. Jo, bueno... Ui. no. Ja us ho he dit, en algun moment sortiria el A comentari. veure, sisplau, ha de sortir els comentaris marranots, per això estem aquí. Com amb els pròxims programes que es venen calents, Sí, Així ja us, sí, ja us ho tenim vinc, temes, ja us hi tenim vinc temes. anunciant. Doncs sí, perquè us heu quedat callades, cabrones? No, estàvem esperant la teva pregunta, Clar, no ho sé, no. de cop quines- has estàvem mirat amb allò, l'ordinador, estaves allò com pendent... Perquè jo m'estic fent l'interessant ara mateix, però, Pobret. però vull que seguiu... No. Anem a conceptualitzar una mica. Què és el que més valoreu vosaltres d'una amistat? O sigui, per vosaltres, per mantenir un amic a la vostra vida, que ara parlem de com anem canviant les amistats durant la vida, què és el que necessiteu d'aquestes persones perquè us acompanyin? Jo ho tinc molt clar. Digues, Marteta. La fidelitat. Amb això ja està. Per Sí. mi, Què Per és mi fidelitat? Fidelitat és estar cada dia allà o fidelitat pot ser que hi hagi un temps i Què va? torn? Bueno, què és fidelitat? Tinc curiositat per Per mi, saber-ho. No, sí, no ha de totalment. ser per tothom. Però jo crec que no necessites com aquesta continuïtat de la persona en concret, sinó el fet de que et pot conèixer i et pot respectar fins i tot quan ella mateixa no comparteix o no faria el mateix, o quan tu estàs malament o molt bé però necessites aquesta persona que digui ei, et diré et diré la veritat, no el que vols sentir, que et respecti i que, no sé. Això és importantíssim. Clar, per mi això Per és mi és això, no? vital, La sinceritat. vital, no? vital. Total, jo estava I que pensant et en donin, sinceritat. sobretot, recolzament, no? Total. Tu sempre a vegades a la vida necessites que et facin aquesta empenta Sí. Ser i que incondicional. te'l facin els teus amics. Jo què sé, una aguantada, no? En un Totalment. bon moment de la teva vida. Perquè a vegades hi ha... Però clar, després tens amics Digues, que digues. potser no... Perdona, Carles, que No, t'he tallat. fes. Tens amics que potser no veus tant i no deixen per això de ser amics i potser no tenen l'oportunitat de fer-te aquesta empenta perquè no els veus. Sí. És o un amic de la infància que fa molt que no veus i amb ell no, o amb ella no parles. També és veritat que és això, que ara hi ha la distància, que es pot salvar, o sigui, pot salvar amistats a través de les noves tecnologies. I després sí que és veritat que a vegades perds el vincle amb persones, potser de la infància. Llavors aquí ja no tens un problema per mantenir o sigui, el que deia la Maria, que t'impulsin, no? Però sí, totalment. Jo crec que és molt important la fidelitat i, sobretot, dir-se les coses molt clares, però extremadament clares, perquè potser hi ha famílies que és l'altre gran suport d'una persona, no la família i l'amistat, serien els dos grans pilars, per dir-ho d'alguna manera, socials. Hi ha famílies que no donen aquest suport. Llavors jo crec que l'amistat està aquí per suplir potser alguna carència, o sigui, per equilibrar-ho.
Ara no? que has dit famílies, Perquè m'has l'amor és fet molt pensar important. que jo amb el meu germà algun cop li pregunto, creus que seríem amics si no fóssim germans? Gran pregunta. Tu odies el teu germà? Uau. La Marta també té germans? La Maria Sí, també. té germans, sí. Li faré aquesta pregunta al meu germà. Ui, el Carles ha dubtat si la Ui! Maria tenia germans o no. Potser ho estava fent a propòsit. És que, tia, és que sembla el seu cosí a vegades. Són gilipolles. t'ho Teniu prometo. germans? Creieu que seríeu o germanes? Creieu Hòstia, que seríeu... no. I Jo les no, tres teniu jo no. germans masculins. No m'he plantejat mai, Ben femenines. Realment, Jo crec que no. aquesta pregunta. Jo crec que no, en el punt de la meva vida en el que estic, No, però jo tampoc. perquè el meu germà ara està en... Bueno, té 17 anys. Marta, el teu quants anys té? Realment estem en la mateixa situació perquè Sí. tenen la mateixa edat. Seran estan companys en de una edat classe. difícil. Podem saber-ho. Difícil. Sí. Jo Massa ja l'estic difícil. començant a passar. El meu germà en té 18. Clar, ara ja Clar, està ja no és el entrant. mateix. Crec que en té 18, potser en té 19. Bueno, estem liant ja, eh? No, en té 18, en té 18. En té 18. Aquest Jo any crec en fa que 19. no seria amiga d'ell. Bàsicament perquè no tenim coses en comú prou importants com per tenir una amistat. Clar, el Uau, FIFA però, fa molt, no? No, però clar, és que jo crec que hi ha dos tipus d'amistats, no? Els que Sí. tu escolleixes, però també hi ha aquells que la vida te'ls ha portat i coneixen la teva trajectòria vital, portes amb ells tota la vida. Però tu creus que són amics? Sí. No són col·legues? No, perquè jo crec que és molt necessari quan tens certs problemes explicar-los a gent que poden fer-te una mica de perspectiva vital, saps? Sí, que que poden sap- dir, que sap com has hosti, anat doncs me'n evolucionant." recordo quan eres Mhm. així i feies allò. Jo crec que això també és Jo necessari. estic molt d'acord, Maria, amb Totalment. això, Veritat? però sí que és veritat que a vegades aquestes persones també el comportament... Marxen molts, també, sí. Però la personalitat que tingui aquesta persona a lo millor no et fa veure la perspectiva. Totalment. Sí, em refereixo que a lo millor una persona que et coneix de 3 anys Mm. i tu tot el que li has explicat, el background que li has explicat, t'aporta més la perspectiva que a lo millor algú que és a lo millor és dispers de la puta hòstia i no sap ni valorar una merda. Que això hi ha molta... Els ritmes aquests, perquè pots tenir amics que dius tu, és que no anem al mateix ritme, a lo millor Sí, t'he de això deixar anar sí. la vida. També els gustos és- fan molt. No, Marc, no riguis, de M'ha fet veritat. gràcia com ho has dit. Perdona. Reivindico Estic d'acord. la... no sé ni com plantejar-ho. Reivindico la... El deixar anar. el deixar anar a les amistats que no t'aporten Ui, sí. res. És molt difícil, eh? Perquè no Molt. estic dient... Una cosa és que no Espera, t'aporti res espera. I l'altre que sigui tòxic, no? No estic Són dient coses relacions diferents. tòxiques. Estic dient amistats que no t'aporten. Perquè pots tenir carinyo del que diu la Maria de, hòstia, tota la vida. Jo, per exemple, amb els que anava al col·le de petitons, que eren 8 o 9 a classe, que vam estar com 10 anys junts, Vale, ara jo els hi t'entenc. tinc molta estima. Però no són els meus amics. Total. Però jo quan me'ls trobo és com carinyito, saps? En plan de... Nostàlgia, potser. Nostàlgia. Com un però alhora vell sé que familiar. aquestes persones no m'aporten, o gent de l'institut que ara estic deixant anar. Spoiler, si Perquè algú ho està escoltant i sent al·ludido, ho Que sento. llets, dilo a la cara. No. Els camelos. Despedim-te amb un podcast. De fet, ho he dit. I ara me la sua i ja vull a romper la barrera perquè estic fent els nassos perquè necessito començar. La Marta ho sap. La Marta sap perfecte. Ja, no. Me la sua. És que anava a dir coses del seu germà, no sé quin he pogut. La Marta ho sap que he parlat amb aquestes persones i els hi vaig dir, Total. bueno, és que jo tinc el meu grup d'amics, no sé què, Ho ha i deixat ara, clar. i ara estic, o sigui, jo parlo amb aquestes persones a vegades de tant en quant i a lo millor hem quedat, però sí que és veritat que m'estic fragmentant perquè no m'aporten tant. Però és com més cordial, no? Vols Sí, dir? és cordial, és com que veig que no acabem de trobar el fit. I això també, trobar el fit amb un amic, A mi això també m'està passant. Sí? Mm. Amb molts amics. Bueno, ja fa temps que em passa. En el moment en què vaig decidir fer batxillerat artístic, i era És l'oveja decisiu, negra del no? grup. Literal, Quina vergonya. Sí, llavors aquí ja ens vam començar a separar. Tot i així, encara tinc ganes d'estar amb ells de tant en tant, saps? I de baixar al poble o el que sigui, fer Perquè una tu sortida ets una i... persona molt plural, Marta. Ai, Marta, Marta. t'agrada molt com... És que, tio, per què us diu Marta, Maria i Mar? O sigui, en plan... Ja, perquè som Bàsic. les 3 M's. Les 3 M's. Anem. Les 3 Maries, literal. És veritat. Sí, això no. Totalment. I un moment, què té a veure que sigui plural? No, que ets una persona que t'agrada com tenir molts contactes. En plan, Sí? com... És que és molts- maco, això, és maco, molts eh? cercles. A lo millor, per exemple, la Marta i jo som més de contacte Totalment. d'entorn tancat, Sí, Més jo era- sectàries, no? No, jo crec que no, eh? tot i que em porti amb molta gent, eh? Clar, jo crec que conec molta gent i que al final Vale, genero com diferencia'm moltes això. connexions amb molta gent, però crec que també sóc molt de tenir com el meu grupet. Tu saps Sí. qui sí i qui no, no? Clar. Sí, i de Realment. saber qui està realment allà i qui està, pues, Això evidentment... sí, Sí, jo molt m'identifico molt amb tu, Jo també crec que soc bastant així. És molt important, Per això podríeu ser amigues. De fet, és que la Maria i jo ens coneixíem. Sí. O sigui, ens vam Sí, conèixer abans ens vam d'entrar a la conèixer uni. abans. Ara que ja hem confessat, Sí. la Ah, Maria clar, que no hem comparteix. presentat. Clar, No hem no presentat. heu dit perquè ens heu portat A aquí, veure. que estem fent... Perdó. Vale, minut 15 de programa o alguna cosa així. Tercer programa, no passa res. Eh, Millorarem. A veure, Todo irá para mejor. anem a posar en context. La Maria Mossa
Mossa? No em dic així, Mora. Però Mora Saavedra. Maria Mora, És que Instagram fa molt mal, vale? Perquè la nostra col·laboradora que vindrà després li diuen a vegades Nimbler del Pal, val? Perquè és fotògraf. Exacte, la Maria no m'està ni fent ni puto Sempre cas. li La estem Maria de fora, no la Maria de dins. Vale? Masses Maries. És que, que entrarà la Maria després. Clar, és que moltes coses. La Maria, vam nosaltres a la universitat. Sí. Estudiem la precària carrera de comunicació audiovisual, recordem. Sí. I la Marta estudia l'altra feina, que és quasi explotació laboral, la pròpia universitat. Vale? La pròpia carrera, que és... Què estudies, Marteta? Bueno, estic intentant estudiar disseny de moda. No, clar, és que només amb això. Ara parlarem... Hola, m'interessa moltíssim, perquè a vegades s'ha comentat com és intentar aconseguir una amistat en un entorn, perquè el nostre entorn és molt de col·laboració, hem de treballar junts, no sé què, i en el vostre és competició a mort de... Hòstia, és molt interessant realment aquest tema. I no pots aconseguir potser amistats perquè hi ha masses interessos interposats. Totalment. Realment, no és que no puguis fer una amistat. Jo crec... Que no és sa, no? Que realment dins de la indústria de la moda com a tal no faràs amics. Sí, potser... Quina merda. Totalment. La coneixeràs dins... Que és la meva perspectiva, no sé. La coneixeràs dins de la indústria i tu si tens més curiositat o més interès la coneixeràs fora, realment. T'interessaràs com és la persona, però dins d'un altre aspecte. Quina merda, això. Jo vaig fer un cop un musical que me'n recordo que ens van matxacar tantíssim. No competiu entre vosaltres. Sou una companyia, heu de treballar entre tot i entre totes. I encara que una persona estigui fent el personatge, el teu mateix personatge, i sigui inevitable comparar-se, treballeu en equip. I la veritat és que ho vam aconseguir i va ser molt xulo, perquè si hagués sigut tot competitiu, quina merda. Molaria que hi hagués una assignatura d'això a la teva carrera. Totalment. De salut mental i no competitiu. Bueno, sí. Ètica, no? Total. Jo he tingut males experiències, també t'he de dir que potser hi ha explica'ns alguna altra persona que ha viscut el mateix que jo i realment té moltes amistats, perquè jo sé que del meu nucli estudiantil hi ha com petits grups que no sé realment fins a quin punt són sans i de veritat, perquè no hi soc, però sí que és veritat que a mi m'ha tocat viure molt rancor i molta frustració, no? No frustració, sinó anar a fer mal. Realment, amb consciència. Sí, això és ser mala persona, t'ho prometo. Això inseguretat, de no confiar en el teu treball. Sí, o sigui, jo tinc l'experiència, és molt simple, que d'aquestes n'hi ha 1.000, i et pot passar estudiant moda o no, però de tu tenir una idea treballada per un treball, que te la coquin. Realment tu dir res, mira, o sigui, comentant-ho, no? Com ho estem fent aquí, doncs a la universitat, dir, mira, jo tinc aquesta idea per aquest treball, aquesta proposta, que t'estàs prenent un cafè amb misteri, totalment, saps? O sigui, tampoc... sense donar-li importància al tema. Que te la robin. I realment que et diguin, buah, és superbona idea. És com si jo et dic, Mar, buah, és superbona idea, realment, li pots enfocar això, tal, no sé què, entrar a classe, parlar amb el teu tutor de la proposta que vols fer i dir, mira, jo tinc aquesta proposta. La teva. I te l'acaben de robar. I a més, que rates. Amb l'agravant de que ella sap que tu ho estàs veient i ho estàs vivint, saps? I no pots fer res, perquè clar, ella ha anat primer. Com demostres que això és teu, que ella realment s'està aprofitant, vull dir... Quina ràbia. A mi això m'ha passat, T'ha passat? En primera persona. Hem de dir... Hòstia, loquíssimo. Hem de dir que, per exemple, abans la Maria ens ha explicat un projecte que té i m'ha semblat l'hòstia, però l'últim que penso és anem a robar-li. O sigui, probablement el primer que li diria és Maria, vull participar. Quiero venir. En plan, quiero venir a esta fantasía. No te voy a robar la fantasía. Clar. Crec que, per exemple, són dos mons molt diferents. Es disfruta molt poc, realment, entre nosaltres, crec. I t'hauria de fer gaudir, perquè estar amb amics és gaudir. Realment no et pots confiar de ningú. O sigui, realment... Sí? Mai, ningú dins del món de la moda pot confiar en ningú? No sé, a mi no m'ha passat. I per el que veig en general no és comú. Tot el contrari. És com... Hauria de ser col·laboració, en el fons. Sí, però no ho és. I perdó, puc canviar de tema? Sí, clar que sí. Parlant de moda, o sigui, creieu que el tema de la roba pot fer que tu t'ajuntis amb una gent o no? Perquè la gent que va amb uniforme a l'institut, què? Ostres, és raríssim. Això és molt curiós, si entrem en això. Clar. Posem en situació, imagina que estàs en una escola privada amb uniforme on tots aneu iguals o que estiguis a una pública o a una que no porti uniforme, on tu
puguis mostrar el teu estil, que és la manera de ser, perquè la roba no deixa de ser la teva manera de ser. Però no creus que simplement la roba, com et queda, ja define... És que és molt raro, és que tu pots portar la mateixa roba que jo i no ens quedarà igual. No. És com una actitud que extrapoles, que tu veus. No sé, és raro. No es veu, però... A veure, són prejudicis, però a vegades els prejudicis són com circuits ràpids que el cervell fa per no haver de reflexionar-ho tot. Imatges, total. Podria ser inclús un estudi sociològic de grups, que no sé com es diuen, d'aquests de confrontar, per veure com avaluar. Sí, segur que l'han fet algun cop. Inclús, ja. I el que deia la Marta, no penseu que ara últimament l'amistat està com molt exposada a les xarxes, en plan de que ja la gent valora més que tu ets amic d'aquest perquè has sortit a les xarxes i dius tu, a lo millor l'amistat verdadera la tens en secret i ningú s'està enterant perquè a mi me la sua completament. Això a la moda està cada dia. Però I no a la moda, I no a la moda. Nosaltres tenim coneguts, entorno, que farda... No direm res. Que farda molt de relacions socials... Això és una red flag. Red flags. Sí, perquè és literal, m'estic avorrint un muntó, ens fem una foto, ho fiquem com si ens estiguéssim passant superbé. Perquè quan tu passes bé, tu no fas fotos, se t'olvida. Per exemple, jo amb... la meva galeria està buida. Sí, amb el la Marta i jo no tenim fotos. Oi que no tenim fotos? La Marta sempre es queixa de que no tenim fotos. Avui, perdó. És que realment... No tenim fotos, tenim 3. Amb les meves persones més importants, inclús amb la meva família, amb els meus pares, no tinc fotos. No. Avui el meu germà, referent a això a les fotos, petit incís, estava veient un vídeo d'un còmic, no sé dir-vos quin. Intentaré no parlar gaire perquè encara diré alguna cosa que serà una liada i la liaré. Però deia alguna estil, quan tu veus una persona que està fent una foto en horitzontal, és que s'ho està passant bé. Quan la veus que ho fa en vertical és pels Instastories, no té més interès que penjar-ho als Instastories i deia alguna tipus, està demanant ajuda. No ho havia pensat. Que dramàtico. En el moment en què fas potser una foto bé, allò bé... Enquadrada, allà... És perquè però jo tampoc faig fotos en els moments en què m'ho estic passant bé. Jo faig fotos en 1:1, saps? Llavors, allò petitet, que mono. Amors meus, us estimo molt, però la taula m'està dient que no li foteu hòsties. Perdona. Perquè li esteu fotent unes hòsties. L'Esmart no, hòsties, tio, o sigui, en plan increïble. Em sap greu, No, hem de cuidar la taula. Em ficaré les mans al cap. Tots som taula. Estic veient el vídeo, em poso les mans al cap. Hem de cuidar la taula i hem de cuidar els amics també. I això és molt important. Sí, cuidar els amics. Exacte. I... Escolta, avui no esteu parlant tant. Jo estic molt enfadat. No esteu parlant tant? No esteu parlant tant, perquè m'esteu deixant com amb buits. Carles, pots dir... Cadascú és diferent, també. Cada persona... Bueno, va, però parlem de per què ens heu portat aquí, no la reflexió, una mica de... Sí, hem de dir, mira, havíem pensat amb la Mar, recordem que l'altre dia també vam explicar per què vam portar els convidats. Bueno, cada dia ho expliquem. És veritat. Vam pensar, la Marta és una de les meves millors amigues, diré que tinc 4 millors amigues perquè si no se m'enfadaran quan ho escoltin, Martena? No, està aquí en representació d'aquestes, perquè les altres 3 són unes senyores ocupades acadèmiques. Senyores ocupades acadèmiques. O sigui, són persones que estan d'exàmens, d'estudis i de merdes, llavors estan ocupades. De fet, la nostra estimada Albeta avui ha fet el seu últim examen. Després dirà que no utilitza diminutius, Ja, Albeta... No para. No para. Senyoretes. Doncs sí. Llavors a la Maria l'hem portada perquè o sigui, oi que sí, Mar? Perquè... No sé què estàs a punt de dir. Oi que sí. Avui estic molt dispers. A la Maria l'hem portada perquè és una persona amb la qual sí que hem tingut molta relació durant la universitat. No, molta tampoc. Vull dir, tenint en compte 4 anys de carrera, tampoc hem tingut Aviam, també hem passat una pandèmia mundial, que també això jo crec que no ha ajudat molt. No, però sí que és veritat que hem tingut molt contacte amb ella durant la carrera, cosa que amb altres persones no passa, però alhora no hem acabat de anar a una relació d'amistat. I ens plantejaven... No, és el que ens plantejàvem abans. És el destí, les casualitats o situacions de l'entorn suposen que no t'acabis fent amb una persona? Com és això? Perquè, clar, jo amb tu he coincidit perquè he anat als mateixos grups de classe i potser ens hem mogut en el mateix petit cercle petitot, amb tu, Mar. Però clar, amb la Maria no. Llavors, per què amb tu soc molt... Que vergüenza. Per què amb tu soc molt més amiga que amb la Maria? Saps? Perquè potser amb la Maria podríem ser els putos amos, saps? Sí, de fet és que... És una gran pregunta. Jo amb la Maria, vull dir, al principi de la carrera parlàvem, però no sé per què, no sé, és que no sabria dir. La veritat és que m'encantaria poder dir-te, ha passat per això. Sí, no, tampoc ho penses d'això, Maria? Aviam, és que jo també crec que és molt incert, no? És la vida. Tu vas a la uni, no coneixes a ningú,
t'agafes d'un clau ardiendo, no? La primera persona que et transmet... Hi ha molta gent que s'agafa. Jo crec que també t'identifiques, no? Amb qui t'identifiques dius... Voy contigo, a ver què tal. Exacte. I jo em vaig fer molt amunt i a partir d'allà ja es va crear com un cercle. Vas crear el teu entorn i això passa moltíssim. Nosaltres vam tenir un grupet que es va anar canviant. El primer estàvem amb una gent... Éreu com molts, no? T'anava a dir, jo també tinc aquest record que éreu molta gent. No sé, crec que primer érem 6. Vale, I a poc, com que cadascú va anar trobant el seu espai, va ser molt bonic. Hi ha un grup que és molt gran, que potser estem 20 o 30 persones. Exacte. Amb tu, Mar, érem 6 personetes. Sí, però llavors cadascú va anar com agafant... Qui eren les altres dues? Diem noms? Em falten dues. La Gala, la Júlia, tu, jo? La Mireia i la Raquel. Vale. Sí. Clar, i a poc agafant com agafant el seu espai, el seu grupet, tal, perquè potser és això, potser no... Perquè el que deia la Maria, t'ajuntes per obligació, una mica per supervivència. Sí, per supervivència. Més que per obligació, per això, per supervivència. I després, doncs, que et vas adaptant amb les personalitats d'aquesta persona i el que et pot aportar. Llavors, això és molt important. Però és el que tu has dit abans, no?, dels prejudicis. També et juntes amb la persona que creus que pot assemblar-se més a tu físicament. Però potser per això t'estàs separant de gent que potser també connectaries molt i que per prejudicis no t'ajuntes. Sí, és que això és un gran problema. M'agradaria saber què hagués passat si, jo què sé, anéssim tots amb els ulls tapats i només parléssim. Com seria ara... Com serien ara els grups, saps? Clar, aquí t'imagines? No, és que clar... per primer de l'any que ve, per que els tapin. Carles, a nosaltres ens va passar això. Sí, ara ho comentarem. És una mica el dels uniformes. Explica la nostra situació, Marta. Sí, a veure, com ens vam conèixer? Ens vam conèixer a primer de batxillerat. A primer de batxillerat? A un institut públic. Explica què feies... De quin poble? Perquè, clar, Carles, a quin poble? Vale, és que... masses coses que molt van pujar al cap. Vale, insisto en tu. Jo soc de Monistrol de Montserrat. La Marta és de Sant Vicenç de Castellet i la Maria és de Sant Joan de Vilatorrada. Que tots aquests pobles són del Bages. Per la gent que no som d'allà... Són del Bages. Estem a 40 minuts en cotxe a Barcelona, vale? No, però entre nosaltres estem molt a prop. Sí, perquè m'entengueu, de la Marta... Pobles i... Pobles? És un poble? Sí, no? Soy pueblo. Sí, és un poble... que coneixeu la zona. És un poble paral·lel a l'altre, vull dir, està tot com molt seguit. Jo crec que jo m'ho conec més perquè estic com més a la punta i vosaltres aneu més cap a baix. Sí, això es diu marginació de la periferia. No us heu trobat mai el tren, el bus, ara comentarem les nostres experiències. Marta, moltes coses, eh? Un cop, no? Un cop, però ara... Espera, anem a com ens vam conèixer, Marteta. Perquè la Marta estava fent una activitat delictiva. Ah, sí? A veure, un moment, cuidao, que encara la fotran fora de la feina. Estava fent una activitat delictiva que alhora em va... Ja t'han echado? Quan ens fem famosos. L'altre dia la Júlia estava dient marques com una cabrona, avui també les pots dir si vols. No passa res, segueix perquè m'he perdut. La Marta s'ha fet una activitat delictiva que era robar-me coses. Però això és molt després. No, això és primer de batxillerat. Però és després del nostre... Que la Marta ja plantejava la vostra amistat abans que tu. Sí, què vas pensar? La Marta... No, què vas pensar quan em vas veure? Crec que jo la teva imatge la vaig tenir a la classe de francès, que no fèiem francès. Ulala, el francès sempre recurrent aquí. Ulala. I em vas caure tan malament, però tant, et trobava tan nen rata, tan... Ho és una mica. Escolta, què dius tu? A mi em va generar el mateix quan el vaig conèixer aquí a la uni. I després m'estimeu moltíssim. El nen idiota que dius, ets tonto, i no, em caus bé. Recordeu que... Carles, tu series amic de tu mateix? No. No, gens. No, això m'odiaria moltíssim. Això vol dir que... Ni una mica. No, però jo em considero un molt bon amic i molt bona persona. Sí, això sí. Sí, per això no series amic de tu mateix. També t'he de dir que la circumstància que estava el Carles i les persones que tenia al seu voltant sí que el feien estrany. No sé ell. No li feien un favor. Encara em faltava evolucionar. No, però realment jo crec que... Són d'aquestes de les quals m'estic allunyant, saps? Sí, jo crec que no t'havies trobat, però perquè no t'havien deixat trobar. O jo pensava que era d'una manera, i en el fons m'he donat compte que sóc d'aquesta manera, però em faltava pasitos pa'lante. Que va, no eres d'aquesta manera. Molt més obert, s'acaga, no? Realment et tenien manipulat, jo crec. Però bueno, no passa res. No, era gent que la veus i és dispersa. Què dius tu? No poden causar manipulació? Doncs mentida. Discrepo. No, totalment. Bueno, doncs ens vam conèixer així, la Marta em va caure... Era una pava, perquè ella la cara de la Marta eren unes paves, però no paves... No m'hagués suportat, o sigui, em faig vergonya. Saps les típiques persones que estan a classe, Maria i Marc, saps aquestes persones que estan a classe i de cop i volta comencen a riure entre elles, que només estan entenent elles, i dius tu, què estan dient aquestes estúpides? Em sona, em vol sonar. Això, a dia d'avui també ho fem. Sí, és increïble.
Doncs sí, i ens vam conèixer així i aquí vam evolucionar. Després vam venir a estudiar a Barcelona i ens vam acabar fent amics. A la capital. A la capital. Només veníem nosaltres 3 i perquè la Marta i la Carla eren molt amics. I llavors va ser una amistat una mica com forçada? No, totalment al contrari. Orgànica, perquè ens vam començar a fer quan no havíem d'anar junts a classe. Això és el millor, perquè la classe mata l'amistat. Jo crec que això va ser molt important per mi. Sí, per mi també. I per exemple, amb les altres dues nostres amigues, sí, amb l'Alba i l'Aide, anaven juntes amb nosaltres a batxillerat. I no ens fèiem. I a segon de carrera ens vam tornar a fer. Però jo tenia la sensació, no sé si us ha passat algun cop, d'aquella persona, encara que en aquell punt de la vida no sigui la teva amiga, serà la meva amiga. En plan, jo seré que aquesta persona serà la meva amiga o ens podríem portar bé, una de les dues opcions. Doncs amb elles em va passar el mateix. Bueno, potser no és que penses això, sinó és l'interès que tens cap a aquella gent, no? Que penses, és que vull realment crear un vincle fort amb aquesta persona. I sé que ara mateix no és el moment, però que ho intentaré, no? Jo crec que és això. Total. És molt heavy, és molt maco, Perquè a vegades ens pensem que això només ens passa amb relacions de parella, però és que també ens passa amb amics. És que s'han de construir els dos tipus de relacions i és molt important. I acaben sent amistats superimportants. Sí, exacte. I les amistats són més difícils, de configurar que les parelles. Sí, és veritat. Som zoomers. Però perquè el sexe, al final, ajuda molt en una relació de parella. Ah, t'anava a dir d'amistat? No, per això. Parlem-ne. Ojalà. No, però jo, per exemple, no sé si vosaltres heu viscut situacions de que l'amistat ha destrossat... que el sexe ha destrossat l'amistat. No, t'ho juro que jo això no ho he vist. Marieta? No. És que jo això no ho veig així. Al contrari, més com ho he vist un moment de... Doncs mira, fem això, perquè ha sorgit i ha estat bé. Sí, però segueixes seguint amic d'aquesta persona? Sí, i totalment bé i guai. I no hi ha cap tipus de tensió sexual? Cap, però perquè jo crec que estava molt clar sempre. Vale, això és molt important, que les dues parts tinguin... Però això és diferent, Si només és una... És molt sa això, Marieta, perquè a vegades la gent distorsiona... També ho he vist per l'altra part més de que la persona tingués sentiments. Aquí hi ha més d'amistat. Que llavors és quan se tuerce todo, jo crec. Tu què opines d'això, Marteta? Sí, jo crec que hi ha dos coses molt diferents. Una cosa és una cosa espontània, que ho pots fer amb un amic i seguir aquesta amistat. I l'altra molt diferent és que tu tinguis com el conegut follamigo o follamic. Uf, entrem en tema, jo crec que mai ets amic d'aquesta persona. Però amb un amic, perdoneu, amb un amic folles si no hi ha una tensió sexual prèvia? És que jo amigues, perquè en el moment en què hi ha una tensió hi ha com unes ganes de follar i potser inclús tornar a fer-ho i potser llavors aquí els ritmes... És que jo crec que quan folles amb una persona... És un altre tipus de relació. Ja no és amistat, amistat. Jo no follo amb amics. Bueno, la Maria no opina el mateix. Però perquè, clar, a mi m'ha passat una situació molt concreta, saps? Que ens pots especificar si tu vols. Bueno, deixem... Pots fer-ho com que potser no ens atraíem sexualment, però ja havíem tingut una història passada, que ens havíem liat i tal, i es va donar la situació i va passar, jo què sé, de borratxera i tal, a vegades passen coses així. Però ho deixes en aquell moment i la teva amistat segueix estant igual, perquè tampoc hi havia aquella tensió sexual diària, saps? Jo crec que la festa també justifica. Jo ho crec, i la gent sempre diu, no pots justificar-ho. O sigui, justifica... Jo no veig una excusa. No, a veure, una mica excusa a vegades sí que sona. A veure, Mar, dale. No, a vegades una mica excusa sí que sona, però penso que si ha passat de festa, com que hi ha com un altre rotllo. No és el mateix que us lieu un dia normal, que llavors potser és com què acaba de passar, que sentim, que això és si real. Has fet de festa, que és com que l'altra persona com també pensa, ha sigut de festa, potser ha sigut més al moment, saps? Clar, estàs més suelto de festa... Tot i que no ho estic justificant, si tu fas una cosa de festa, fes-ho conscient. Clar, fes-ho respectant i bueno, hi ha algunes actituds de festa, però ens n'aniríem molt cap allà i aquestes no es poden justificar de cap manera. En el moment en què et lies amb algú a una festa, tu n'ets conscient. Que potser estàs una mica més suelto, però n'ets conscient i ho fas bé, no ho fas malament. L'alcohol no justifica. Per res del món, I les drogues... No tenim ni seguidors i tindrem haters ja, Carles. Exacte. No, i per tancar una mica això de que el sexe pot espatllar una amistat, jo crec que és la combinació de tensió sexual /sexe sentiments que no acaben d'equilibrar-se entre les dues persones, i això pot causar molts conflictes, t'ho dic per experiència, és una puta merda, però la vida avança, no? Però també és que hem lligat el sexe a l'amor. Jo en el moment que tinc tensió sexual amb un amic, jo és que no tinc tensions sexuals amb els amics. Totalment.
Gràcies, no Marta. sé, La veritat, sí. Passa a un altre tipus de relació. És que és algo Em dóna la diferent. sensació a mi. Estic d'acord. I a què tipus de relació passa? Però jo crec que Perquè ja no ho ets noto ni al parella principi. ni amic. Hi ha un entremig allà. Per què no pot ser amic i follar? Perquè no sé per què esteu tan en contra d'això. No estic en contra perquè realment és algo que jo eh? personalment no he experimentat, el fet de tenir alguna més amb una persona quan no hi ha sentiments. Però tenir alguna més, per què tenir alguna més de sexe? Sexe no ha de ser crear un vincle, ha de ser també un moment de ens ho passem bé, igual que anem al cine, doncs follem. Saps? Totalment. Jo crec que també s'ha d'intentar com treure-li aquest pes al sexe, no? L'únic que també, bueno, jo penso que en el cine no necessites tenir una atracció cap a l'altra persona, clar, i per follar potser sí. Bueno, però al final anar al cine vas també, per exemple, vas amb gent amb la que et sents a gust. Anar al cine podria ser... Pots follar amb algú amb el que et sents a gust. Pots follar al cine amb algú... Que et sents a gust de llamar-nos... Call me. Com escoltin això els meus pares. Oi, recordem que ho hem advertit abans. I tanquem ja. I passarem ja a la secció de la Maria, que ens portarà les preguntes dels nostres oients. Exacte. El que deia la Maria era molt important, de que sí que és veritat no unir el sexe amb l'amistat, o sigui, el sexe amb l'amor i tot això, però sobretot la gent ho ha de tenir clar, perquè jo crec que si les persones no tenen clares el que estan sentint... Comença el conflicte. I sí que és veritat que pots follar amb una persona, que sigui la teva amiga, si hi ha una atracció sexual, però si tu marques com aquest contracte, entre cometes, de... Comunicació. Exacte, clar, comunicació, extremadament important. Jo he de reconèixer que tinc aquesta opinió perquè els pocs cops que potser ho he intentat o ho he provat no ha funcionat bé, perquè algun de les dues persones ha volgut una mica més i aquí s'ha fastidiat la cosa. Maria, què tal, com estàs? Uau! Hola, Carles. Hola, bebè. No m'ha recolzat ningú. No, és que la Maria estava com acabant de dir ui, quins nervis, vale, va, preparant-se i ja com que l'has introduït i la Maria s'ha trobat com... Podem tornar a començar, si voleu. No, jo crec que està bé. No, hem trencat el ritme. Maria, ens portes la secció que portem 2 programes fent i que avui ens portes més preguntetes. Sí. Cuéntanos. Aviam. 2 programes, com si Falso. Marta, t'he sentit, Marrana? Cerda. A la Marta li dic molt porca. Sí, realment. Sí. Sense ser una cosa, podem comentar el fet que has dit que li dius a la gent petita pussa? O sigui... Sí. Bueno, i petit cargol. Això és el més lleu. Què és el pitjor que he dit? Petita lliçó jo no l'he vist. No es pot dir, crec, no? Petita lliçó. No, ara ho dius. Quina ha sigut la teva pitjor decisió del dia d'avui? Portar la teva millor amiga, una de les teves millors amigues a la ràdio. Marta, vull que diguis ara mateix que és el pitjor que he dit. A veure, confondre'ns a nom amb persones que són creus. A tu no et confonc. No, però ho has fet. Pot ser. Maria, continuem, que això no és treure merda del Carles. Vale, aviam. Jo he fet preguntetes al meu Instagram de fotos i bàsicament van ser 3, que 2 eren negatives i una era positiva, vale? Començo per la positiva perquè veig que aquest programa ha sigut bastant de punyalades. Sí, La positiva era bàsicament què és el millor que has fet amb els teus amics? I ha sortit la típica de road trip, viatjar... Hem de fer un road trip, Marta, Què te passa? El més guai que hem fet, a veure, que he presenciat jo... Que he presenciat, Sí, en grup, ha sigut a l'últim aniversari del Carles. Hòstia, els globus? Una pregunta. No. Vale, el millor que m'ha donat... Hi ha un sticker meravellós on jo estic aplaudint amb els globus i em dono a l'ull, val? El posaré aquí la càmera un moment perquè és increïble. S'enreda amb el fil. Maria, tu puedes continuar. No, realment és aquell dia, però... Vols explicar l'anècdota? Totalment. Sí, explica-la que anem fatal. Vale, nosaltres anàvem a sortir de festa i havíem d'aparcar un pàrquing, no? Obert. Què passa? Que era de nit? El Lidl. El Lidl no de Manresa. Lidl de Manresa. Pues vale. La cosa groga. Per si no ho havíem... Podem tornar a repetir-ho, si voleu. Doncs havia d'entrar, vale, recte, i va fer una curva tancadíssima i es va menjar tot el que ve ser el bordillo... Tot. Bueno, va fer una entrada triomfal, a més, perquè tu veus que el cotxe no. Pues ell va fotre embrague a fondo... Sí. Jo vaig veure des de lluny unes llums, vale, que feien així, un cotxe enorme que feia com una tortuga així, com un robot. No, increïble. Què vol dir com un robot? No, i de dins jo només anava amb la meva amiga Alba. De dins l'únic que sentia jo era... O sigui, molt soroll del motor de cotxe
jo ja no veia res i sentia aplaudiments i com griterío de la gente. És que no donàvem crèdit. I clar, la meva teoria va ser, bueno, però jo aquí ja no parco i jo me'n marxo. No, llavors vaig entrar al pàrquing i vaig sortir. No, si jo no veig. No. Anava superbé. Clar, és que no sabia, vull dir, no es coneixeu de res, pràcticament. Bueno, tio, I un cop, ara explicarem les anècdotes de la Maria i jo, Un cop va entrar, va aconseguir travessar tot allò, no, va ser tan digne que va passar amb el cotxe. Sí, totalment. A 30 per hora, a saludar, va anar a l'altre costat de la discoteca a aparcar i 5 minuts després el veus tu caminant tan dignament amb el cap ben alt i dient, hola, ja sóc aquí. Es diu dissimular, vale? Es diu Carles. Ningú em va reconèixer. Maria, continua, per favor. Què ens han explicat els oients? Doncs res, això, el road trip, la caseta rural... Són coses que, bueno, la típica, no?, de excursions, platja... Està bé, no? En el fons aquí cuides els amics i tal. Però després vaig preguntar quina és la pitjor cosa que t'ha fet un amic. I, bàsicament... Bueno, hi ha coses com follarse a mi novio, ara sí, dejarme sola, abandonarme, tirarle la caña a mi pareja, o sigui, això ja no són amics. No, nosaltres som tan bàsiques que no ho fem. No tindríem la capacitat. A mi em van abandonar, en una discoteca, va ser molt trist. A quina discoteca, Maria? A Silenci. A Silenci, una quan discoteca de Manresa? Tenia 16 anys i vam dir, sí, anem, no sé què, i una cosina meva em va deixar un DNI, però ella encara no feia els 18 anys. I vam anar amb la meva amiga. I la meva amiga tenia el DNI de la seva germana i la seva germana ja tenia 18 anys, o sigui que ella 100% entrava. I el meu mòbil en aquella època no m'anava molt bé i se m'apagava tota l'estona i li vaig dir, hosti, que mal, tal, saps? I això que estem a la cua, tal, i em diuen, no pots entrar perquè encara no tens 18. Jo anava davant. Ella em va dir durant tota la nit que no te dejaré sola, que passe lo que passe. Em xuten i la veig que ella dona el DNI, li diuen que sí, entra, i jo en plan, que no me va el mòbil, que no me va, saps? Sola? O sigui, va entrar sola o va entrar amb un altre grup? I què vas fer en aquell moment? No, dins estava un nòvio seu, o sigui, ja sabem. Per favor. Va ser molt dramàtic, jo intentant encendre el mòbil, per sort em vaig trobar una persona del poble, que també baixava cap a Sant Joan i em vaig anar amb aquesta persona. Les amigues i els amics no es deixen per als nòvios. Bros before house. Vam estar enfadades 3 mesos que jo no podia parlar amb ella perquè és com que no podia perdonar-la, saps? Ara tens relació amb aquesta persona? Sí, i som molt amigues i tot bé, saps? Esperava un no i perdia a tomar por culo. No, sí, tot bé. Però clar, són batxes que... Ella es va apenadir molt, saps? Però és que en aquell moment per mi va ser com un golpe duro. Home, normal. Perquè ja no era que em deixés tirada, sinó que estava sola amb 16 anys a fora d'una discoteca sense mòbil i sense poder tornar a casa. Eren com tots els contras, saps? Desprotegida. Sí. Jo, Carla, ara que deies... Carles. Ara que deies això Carla de... No, Carla no està aquí avui. No està aquí, la Carla vindrà pròximament. Jo sé que m'he deixat amb amigues de festa i ha sigut crític, en plan, anècdotes heavies, però no res negatiu, veus? Increïble, digues Mar, No, jo t'anava a dir, ara que deies això dels nòvios abans dels amics i tal, vull dir, jo... Parlem-ne. No sé si... Lo típic que estàs amb algú... Bueno, lo típic no sé si és típic. A mi m'ha passat que he estat amb algú que potser no ha acabat de funcionar, però m'ha semblat una persona increïble i jo he recomanat aquesta persona a les meves amigues. Tipo, en sèrio, em sap molt greu que a mi no hagi funcionat, prova-ho, perquè és una persona magnífica. Perquè ets molt bona persona, Mari, molt oberta. La demo d'un mes. La demo d'un mes, Però, Marta Brillant és el millor que has dit aquest mes. Mai ha funcionat, evidentment, com el Photoshop. O sigui, mai ha funcionat, mai ningú ho ha volgut provar. Ostres, no ens però ha passat. per què? Per què els nòvios i les nòvies... S'ha de fer una review, no, de la persona? És que, clar, nosaltres hem tingut males experiències, en plan, persones psicòpates, malament del cap... Clar, és que això tampoc és... No, això tampoc és. Podeu venir un dia a parlar de les relacions tòxiques que el tenim pensat. No, hi ha molts temes. Potser no sempre és dolent que un nòvio i una amiga es... Sí? Però és difícil de gestionar, però no té per què ser de mala persona. Potser a vegades els sentiments no els pots controlar. Sí, però després no és com únic. El que busquem sempre en una persona és com que sigui únic, que tot sigui com el primer cop. Si una altra persona, amiga teva, ja ho ha viscut, tota l'estona també estaràs comparant la relació o ho explicaràs potser sí, no funcionaria. Serà una mica raro, al final. Ja, dins del cap funcionava i potser mai hagués funcionat. No sé, però la gent que roba nòvios... Doncs això és molt loco, Això és una de les preguntes que he fet als seguidors i és què opinen sobre
Els ex. Es toquen o no es toquen? Clar, depèn. Jo penso que depèn. Jo crec que hi ha matices. La mare dic que sí. Jo crec que hi ha prou de gent, no? Sí, hi ha molta gent al món, com per repetir. Hi ha molta gent. Al Bages no tant. Al Bages hi ha poca, tots ho sabem. Al Bages es coneix tothom amb tothom, és una cosa... Hòstia, te'n recordes, Marta, el dia? Perquè, Maria, no sé si et passa a tu, ho has fet amb les teves amigues. Nosaltres hem arribat a fer un arbre genealògic de relacions i marraneo. Es diu arbre de baves. Arbre de baves. Entre nosaltres? No, entre nosaltres no. Bueno, entre vosaltres sí. Jo no, jo me libro. Però sí que és veritat que et surt cada persona que dius tu, s'ha liat amb aquesta folleta amb l'altra, i dius tu, tinc baves de tot el Bages. És increïble. Ho has de fer un dia amb les amigues. Però increïble. O sigui, tornant al que deia la Maria... Estava usurpant el teu espai personal, No ho sé, una mica, estàs com així, com una mica a sobre, no passa res. És que l'ordinador si no entra en pantalla. No em preocupa, Carles. Però referent a això que parlàvem de nou de les parelles i això, no sé, jo no ho faria perquè és això, hay muchos peces en el mar com per haver d'anar-te a fixar allà, però sí que penso que hi ha persones que sí que potser poden sentir-ho i no es pot evitar al final, saps? Però ho has de sentir de veritat i estar tu com segura que estàs sentint i no és un capritxo, no? És que molta gent que és més amb aquestes ganes de robar. Has vist la relació de l'altra persona i has vist, vull això també. O fins i tot el dir, ai, mira, com serà? Però potser has conegut algú que amb tu no ha encaixat i amb l'altre i quan heu fet cites de 3. O també potser ja tenies història amb aquesta persona i es va acabar. Sí, o no sé, hi ha com moltes coses que poden passar. No crec que hi hagi un blanco o un negro. En depèn, totalment. Perquè és molt... Cada un tiene su vida i al final... Ara, sempre amb respecte, amb comunicació i amb sinceritat sobretot, perquè si no comencen les coses dolentes, les coses tòxiques i això es fa. Deixaríeu una relació o intentar una relació per una amistat? No és a dir, o sigui, sí. Per exemple, la teva millor amiga o la teva amiga que realment diguis aquesta és la meva amiga, tu estàs intentant o tens la curiositat d'intentar-ho amb una persona que ha sigut molt important per ella, un ex o alguna cosa, aquesta persona no es veu capacitada perquè tu i aquesta altra persona tingueu alguna cosa, tu series capaç de dir, vale, et respecto, et deixo el teu temps i no faré res fins que tu hagis curat aquesta part teva. Jo sí. Jo també. O sigui, i si no, intentar gestionar-ho amb la teva amiga o amb el teu amic. Parlar, no? Exacte, de dir, jo em sento així, tu et sents així, ok, parlem-ne. Perquè hi ha molta gent que prefereix, per exemple... Però l'amistat potser aniria per sobre. Exacte. Meri, ens diuen des de control que ens moguis la càmera una mica, que està torcida. Maravilla. Marieta, has acabat la teva secció? Sí. A mi la majoria de gent m'ha dit que no es toquen. Però bueno, sí que hi ha matisos i... Doncs haurien de tocar una mica, Sí. Ui, anem a veure, perquè la majoria què vol dir? La majoria és 57 persones m'han dit que no es toquen i 21 que és igual. Em sembla molt, Com? Quants no es toquen? El percentatge com? El tens 57. Que no? M'han vist la història 250 persones. Collons. Hòstia. La gent és una mica... Vaja, i la resta ha preferit no opinar. Porfa, tocaros. Podem entrar en aquest debat? Sí. Per què la gent no es toca? Crec que això ho parlarem un altre dia. Sí, clar, tocar les parelles. Maria, per favor, et portarem a la masturbació. Tocar les parelles dels amics. Ai, la comprensió oral. Estem d'altres i nosaltres, Per cert, anècdota i passem a la Mar. Un dia parlem dels unga-ungues, però hi ha l'unga-unguismo com a concepte. Jo crec que això és molt del Bages, Molt del Bages. Los tete barres. Tete barres. Esteu dient noms un moment. No. Tete barres hi ha també al meu poble, Són conceptes. Aquí la de Barcelona que no té res. També n'hi ha d'això, són els típics que estan al parc. Maria, tornaràs pels tetes vellis, Començo amb el meu jo mai. Passem a la secció de la Mar. He de reconèixer que hi ha coses que no he dit durant el debat per poder treure-les ara. Com podrien ser? Quins nervis. Primer jo mai. Jo mai heu de dir-ho, he recordat un amic o amiga de la infància i he pensat, sort que ja no som amics o amigues. Us ha passat? Sí, clar. Jo bebo. T'ha passat? Bebo doble. De por sí, no, Maria, també? Sí. Quin greu, no? Que diguis, sort que ja no som amics. O sigui, molt han hagut de canviar les coses. Realment greu no, és un favor que et fas. Mutu. Per les dues persones, perquè realment no us feu bé. Sí, total. I no us aporteu. El que dèiem, que has de deixar anar les amistats que no et serveixen. Molt bé. I això també et fa conèixer. No tant de pensar sort que ja no som amics, sinó en plan, no anàvem a ser amics per sempre, saps? Són amics del col·le i ja està. Però és diferent. Totalment. Però no me'n penedeixo de no ser amics seus, saps? És com, la vida ens ha
portat camins diferents i ja no està. Però jo realment tenia amistats que agraeixo amb totes les meves forces que no siguin amistats d'avui. Clar, jo tinc amics amb qui els valors que tenim ara mateix a la nostra vida són totalment diferents i en part doncs ho agraeixo de dir, ostres. I havien sigut realment molt amics. I no sé. Vale, ara... Em sembla la següent. Tinc una altra. Uepa. Jo mai m'he fixat en el germà o germana d'un amic o amiga. Follar-se el sex, no, però què en parlem dels amics, dels germans i germanes? Li vull dedicar aquí a la meva amiga Alba, que m'ha liat amb el seu germà. I va ser molt graciós. Ella al principi no ho tolerava, però després ja em va dir porfa, sí, que seis novios i vens a mi casa allà amb els meus pares. Ostres! Però què va ser de festa i això. Ens vam liar, però sí, va ser graciós. Després jo sempre la xinxo. Em vaig liar amb el teu germà. I és graciós. Sí? Sí, em sembla curiós, no? Al final tampoc sí, totalment. Ha de ser raro. M'agrada definir-ho com curiós. Potser una relació sí que seria raro. Una relació... I si és la teva millor amiga, seria com... I si és al revés, primer comences amb la parella i llavors et fas millor amiga o millor amic del germà? Això passa molt, I això passa molt. Jo ho he vist molt. I després ho deixes i què? I segueixes sent amic. És molt fort. Sí, què fas? És que si no, què fas? Noto que és molta experiència personal. No, gens ni mica. A mi no m'ha passat, Tant de bo. Empatitzo molt. Tant de bo. Ho sabríem si no, Quina fantasia seria, realment. Vaja. Seria graciós, com a mínim. Et puc presentar persones, Marta? Ja, però no són germans. Marta, Maria, tu ets fill únic, Carles, tu no podies participar. Ja, jo no... Uah, todo mal. Bueno, sí que podies participar, perquè era d'altres. Vale, l'últim jo mai. I després faré... Tinc un m'encanta que sempre portis extras. Totalment, més. L'últim jo mai és... Jo mai he tingut un amic o amiga virtual i no l'he conegut mai. No. En persona. Sí. No, jo no. Jo sí, flipes. És que jo tenia un ritual amb la meva família als estius i era anar a Penyíscola, tio. Vale. I és el típic que tens 10 anys. Jo no tenia Facebook perquè ho tenien capadíssim els meus pares i només tenia Gmail i em sentia que era... I Outlook. Era la Dulceida a Instagram. Tenia Gmail i jo era... O sigui, vas ser amics de Gmail. Sí. Amics de Gmail que sorties amb la lluneta verda. Però en quin moment coneixes algú del Gmail? Perquè era la vecina, la típica. Ah, vale, i t'enviaves... Clar, i ens enviàvem com cartes, però digitals. Ostres, que fort. Digitals, I ens dèiem, l'any que ve ens veurem, serem més grans, I no, mai. I no. Puta mierda, todo, Us explicàveu coses íntimes? No. En 10 anys què vols explicar? Xerrades. He posat el llapis al col·le. Girl. Però m'agrada aquesta persona. Aquesta pregunta és com molt lol, perquè realment, si tens Tinder, coneixes amb 1000 persones que només estàs parlant i mai veuràs. Hòstia, Tinder, un altre bon tema. Clar, és que Tinder ja és això, realment. Masses temes. I treure amics de Tinder. Tu has tret amics de Tinder? Jo soc la presentadora i jo no puc opinar. Hòstia. Sí, 100%. Tinder, sisplau, patrocina aquest programa, sisplau. 100%, Vull dir, gent amb qui potser fas un match, després quedes i no sorgeix. La majoria són noies? Aquí està. Compte! No. Estamos rodando. No, vale. Llavors... Sorprenentment... Sí, no, he trobat gent molt guai a Tinder. Ara ja no en tinc, però he trobat gent molt guai a Tinder. M'encanta. Em podeu trobar? Jo no, a mi no. Em podeu trobar? No. 34. Vale. Què? I uno... Més, segueix. Ho expliqueu tots els amics? És que volia fer-ho com un jo mai, però no tinc clar. Ho expliqueu tot? La Marta ho sap tot perquè me la sua tot. Tot, Carles, tot? Jo tinc... Home, a veure... Què, calles o no? No, digues. No, jo a la Marta li explico tot. O sigui, crec que hi ha coses que no es diuen, però perquè són amb altres persones. Jo ho he arribat a explicar absolutament tot, que no està bé, Perquè és el que diu el Carles. Entres al terreny d'altres persones, però jo he sigut amb la Carla, per exemple, la meva millor amiga. També ens passa, això. He arribat a explicar coses explícites que algú altre t'ha dit. No, o sigui... coses teves. Sí, coses meves que realment també implicaven altres persones, però que he tingut la zero vergonya o zero timidesa de dir-ho. Però perquè també t'implicaven a tu d'alguna manera. Sí, total. També et diré una cosa, és molt important com de sana està la teva relació d'amistat.
perquè una cosa és explicar moltes coses i potser una dependència, i l'altra és que ho expliquis perquè tens aquesta confiança, sinceritat, que parlàvem al principi. Llavors... Jo inclús he tingut la necessitat d'explicar-ho, en plan... Clar, però és això. I ho expliqueu tot al mateix amics? O, per exemple, jo a vegades em passa que tinc uns amics... Som com un vincle, en plan, no només nosaltres dues. Som com una petita família. Però i us expliqueu... O sigui, és això, jo, per exemple, tinc algun amic o amiga amb qui parlo més d'un tema i amb algun amic o amiga amb qui parlo potser més d'un altre tema. Jo personalment, amb el nostre cercle, tot. Que fort. Perquè també és veritat que som molt oberts a nivell de parlar molts temes. Total. Digues, Marieta. És que crec que és molt important també que la gent a qui li expliquis no et jutgi. Uau, importantíssim. Perquè si no ja comences a tallar el que dius i cada cop dius menys. I es va... I que t'escolti. Sí, que t'escolti. Que t'escolti activament, perquè en el moment en què expliques alguna cosa i no et sents escoltat... I que et costa explicar-ho i a sobre no t'estan escoltant, què dur, Et sap greu, és com que penses, ostres, estic molestant la persona. Prou. Bueno, al final ha de ser... Recíproc. Exacto, dar y recibir, ¿no? Perquè si no... T'agrada que dar y recibir, Maria? Se la vi. Una pregunta. Us heu sentit mai... La Marta s'està animant, meu. Us heu sentit mai... O sigui, que molesteu? Sí. Constantment. Sí. Però amb tothom. No m'estàs entenent. Ah, vale. O sigui, quan tu realment tens un drama, un problema, o per tu mateixa té la certa importància, tu li estàs explicant a una altra persona i tu creus que en el moment que tu li estàs explicant estàs sent una persona pesada per aquella persona. Jo amb vosaltres no, per exemple. Jo no em sento que molesto i per això tenim aquesta relació d'amistat. I aquí és... Mira, podria ser la gran reflexió. Quan trobis aquest espai segur, que és la paraula, segur i de confiança amb aquests amics, amb una amiga pot ser, o amb un amic, no cal que sigui un grupet. Jo em sento a casa amb ells, amb vosaltres. Que et sentis com a casa és vital. I aquests són els que s'han de mantenir durant la vida, que són els que t'ajudaran i, com dèiem al principi, t'impulsaran. Perquè jo he tingut, per exemple, amistats molt importants per mi, que realment, quan tu li expliques alguna cosa, dius, ai, sí, bueno, pues a mi m'ha passat això, no passa res, tal... És com que... Sí, invalidant, no? Invalidant tot això, i realment ets una persona que tu t'importa molt i valores molt el seu feedback, no? Sí, i mira, que abans ho hem dit i no ho hem explicat. Jo amb la Mar sempre penso una cosa. Ella i jo, per exemple... Tinc por, Carles! No, la reflexió que fem sobre la nostra futura amistat. Vale. Jo crec que jo i la Mar, quan acabi la universitat, no ens veurem regularment, però som dues persones que probablement es veuran 2 cops a l'any o parlaran de tant en quant i podrem parlar amb la total confiança en aquell moment. Com és la meva opinió. Té molt valor, això. Bueno, tindreu pocs moments, però moments de qualitat. Perdona, que no dic que sí. Tu quina és la teva reflexió? No ho sé. Però això també a mi em vas dir que sí. Sí, crec que estic d'acord, però alhora penso que podem ser persones una mica diferents. Molt diferents som. De fet, la gràcia de presentar aquest programa junts és que som molt diferents en moltes opinions i que això ens podria arribar a separar. Però alhora no, o sigui, no xoquem, compte. Però jo crec que no. No xoquem perquè ens respectem. Però Mar, jo t'estimo molt. Ai, que se m'ha quedat del coll. ¡Qué vergüenza! Carles, jo també t'estimo No, que vergüenza. No, de veritat, t'aprecio un mogollón de tot. Què està passant? Que m'he agobiat. Per què? Què has dit? Ah, que sí, que portem una hora. Vale. Però, per exemple, Carles, tu i jo som molt diferents. Jo també t'estimo, Sí, som molt complementaris també alhora. Però som molt diferents tu i jo, per exemple. Sí. Clar, és que el Carles i jo, o sigui, suposo que vosaltres com a amics teniu una relació que el Carles i jo, com hem treballat molt, també hi ha com aquest cert punt de relació, no laboral, perquè tampoc és laboral, però com acadèmica... Sí, necessiteu sortir de la uni, jo crec, i sí, veure què passa. De fet, quan hem sortit, la Marta es pensava que teníem alguna cosa. O sigui, quan hem sortit a l'entorn acadèmic, la Marta s'ha ratllat. No m'he ratllat. És que ets una mica marranona, Carles. Ets una marranona. Cerda tu, o sigui, a mi que me cuentas. I sembla que insinuïs quan realment tu estàs passant bé i no... Ara ja no em passa. No hi ha res de morbo. Ara ja no em passa. Sempre hem tingut aquest rotllet tu i jo, crec. Però ara ja no. Era molt estrany. Serà perquè... Des de fora, si més no. Clar, ara ja has de trobar una altra persona i ara llavors ja no t'interessa. Home, no digues això, marrano. A la pizza contenta. No, però mai ha sigut en sèrio, sempre ha sigut de broma. No, però sempre ha sigut de broma, però hi ha molta gent que s'ho ha pensat. Però és la manera millor de comunicar-nos. Vale, doncs amb la reflexió acabem. Tens alguna coseta més, Marc? Crec que no. Tenia alguna cosa al cap, se m'han anat, no passa res. Doncs jo per últim vull acabar, que ho havíem dit, amb 2 coses. La primera, tenim una exclusiva amb la Marta. Sí? Compte, que no sé què és. Exclusiva, perquè us vam dir en els capítols anteriors que presentaríem noves seccions.
Recordem-ho. Ah, sí? I sí. Clar, la Marta s'està entrant ara mateix, però perquè no l'he dit abans. Totalment. Això és en vivo i en directo. Sí que ho hem parlat. Pot ser. Vale. Doncs, la memòria de Dori. Pròximament introduirem una nova secció amb la Marta, de protagonista. Pots deixar de fer com si no t'estàs enterant de res? És que realment tinc la memòria de Dori Marta, i me'n recordaré ara mateix. On marxes? Ah, clar! Ara seva. Vale, la Marta marxa a... Ho pots dir, si vols? A USA. La Marta marxa a USA i tindrem una secció internacional des de USA, on de tant en quant, depèn el tema, depèn el programa... Connexió Radio Patio amb la Marta. I importantíssim, ja s'explicarà com està sent la seva experiència als Estats Units, com ens adaptem. Que guai. La meva inestabilitat mental també molt important. No, i en el tema, doncs, com s'està tractant en aquell país el tema que estem parlant. Però, anunci per tots vosaltres. Si sou de la universitat i esteu d'Erasmus, o sou dels múltiples joves que marxeu a l'estranger a viure l'experiència o a buscar-se la vida com la Marteta, i voleu participar en aquesta secció explicant-nos les vostres experiències i comentant la jugada a distància, contacteu amb nosaltres a través de les xarxes socials, val? Ens encantarà tenir noves persones a les quals comentar la jugada. Exacte. I, per acabar ja, que no s'està acabant això perquè se'ns està anant, però me la suda, Maria, tu i jo, podem explicar això? Ho expliquem. El què, aviam? Quan ens vam trobar un dia fora de la universitat. Va, explica-ho tu, sisplau. Sí, però hi ha coses que crec que no puc dir. Perquè estàs tocant l'ordinador com si... Hi ha coses que no pots dir. Sí, perquè era... Mira, és que fes-me memòria perquè t'ho juro que estic un poc... Mira, fem una cosa, com està al final, si això està allà abans i ja està, vale? Festes majors de Manresa 2021. Jo estava present. La Marta estava present. Us heu liat? M'estava liant ni amb algú. Segur, no? Com una perra. Digues. He de dir que crec que no. Vale. Creu. Però no et veig estar observant qual psicòpata durant tota la nit. Vale, recordo que... És veritat que ens vam trobar, ara m'acabo de recordar. Us vaig veure alguns de la universitat i dic, mira què fan aquí. Saludos als meus nens que estan escoltant. Que potser apareixen per aquí els pròxims dies i potser comparteixen. Doncs vam coincidir amb la Maria i era molt tard. En plan, era a les 4 o 5 del matí. Vale. I ens vam trobar en un carreró que potser ens podien matar en aquell moment. Vale? Però vaig coincidir amb una dona que dic, és la Maria. Jo vaig veure que la Maria no estava recta. Però dic, crec que és la... no m'està liando, està perjudicada. I jo pensant, crec que és la Maria. Vaig pensar, és la Maria. I anava amb les nenes que tornaven cap a casa ja totes juntes. Sí. Totalment. Jo vaig veure com una persona que podia fer moviments estranys, però sense... La Maria s'està morint de vergonya ara mateix. Realment era com el Circo del Sol, però... De fet, unes quantes, no només tu, Sin serio nada de eso. No sé, equilibrista, tenint la cosa que eren les 5 del matí. Sí, les 5 del matí jo també anava... Nosaltres anàvem torçats, també. Què passa? Sí, clar, doncs jo vaig anar a saludar la Maria, en plan, hola, tia, que en plan, que ens acabem de trobar. Però des d'una punta o sigui, era un carrer. I des d'una punta a l'altra, ell, el Carles, dient, tia, hola! I tu, tia, hola, intentant connectar la neurona de... Espera, ¿Quién eres? És la idea, em va dir, em va fer, o sigui, càmera, o sigui, va fer... Va enfocar. ¿Quién eres? Sí, en plan, com el zoom de... No va dir quién eres, però fa... Saps aquell moment que et despertes que fas... Carles, no, i de fet, et vaig reconèixer el moment o no? Sí, al moment. Va estar d'un segon en enfocar. Ni se'n recorda. No te'n recordes. I el primer que va fer la Maria és... Què fas aquí? Però tu què fas aquí? I jo en plan, visc aquí, tia? En plan, però si ja lo sabes. Però clar, eren les 5 del matí, ¿vale? I després, el següent que fa és... Vine, tia, li vas dir a una amiga. Vine, que et presento. Totalment. Clar, tot això, quants cops havíeu parlat aquí a la uni? No, en plan, sí, era l'any passat. En plan, ja 3 anys. O sigui, 3 anys veient-nos i tot això. Però veient-vos, però parlant i compartint espais? Jo a la Maria sempre l'he saludat i tot. Sempre. Vale, però saludar-se només. Sempre l'he saludat. Som baix escriu. Exacte. O sigui, a vegades quan passa alguna cosa, jo li dic a la Maria... Ens hem felicitat. Som del baix, sí, claro. Vale, i em va presentar una amiga seva, i no sé què, no sé quantos, i de cop i volta va seguir caminant tan panxa que no em va dir ni adéu. I jo vaig... Bueno, va ser una anècdota meravellosa, perquè aquestes s'estaven partint el cul, les meves amigues. Totalment. En plan, i esta quién és? I em fa, Carles, de què la coneixes? I jo, com que va a la uni amb mi... És que, a més, et va saludar com molt eufòricament. Jo vaig pensar, ha de ser algú... Ha de ser algú important, Sí. Era important. Doncs això, aquesta és la nostra anècdota. Pues que bueno, no? Però, a més, no, increïble. Vas tenir la sort que no et va canviar el nom. No. Perquè a mi m'ha arribat a canviar el nom 1000 cops, fins i tot, Carles, ho has de reconèixer. No. Que vam tenir una anècdota molt graciosa quan li vas canviar el nom. Quan li vas canviar el nom a una del nostre cercle. Vale, i això ho explicarem
al proper programa. Només diré Victòria. I Lourdes. Però bueno, ens veiem al proper... Ja ho veureu. Vale. El pròxim dia ho expliquem. Un dia des de USA ja ens ho expliques, vale, Marteta? Ens veiem al pròxim programa del Déjà Vu. A tots i a totes, moltes gràcies per ser aquí. Recordeu de passar-vos-ho bé i fotem moltíssim. Adéu, Maria, adéu, Marteta, adéu, Maria. Fins al següent.